Aquesta mateixa setmana he tingut la sort o el privilegi de que el servei de dades, que impulsem des de la secretaria amb tots vosaltres hagi guanyat un dels premis especials al Fons d'Ortuño, i estem molt orgullosos, però creiem que evidentment cal agrair-ho a l'Àngel, al Toni, al Quim, al Xavi, però ho vam dir de seguida i ho creiem de debò que l'hem d'interpretar, i no es podia interpretar d'una altra manera que com un reconeixement a la tasca que està fent tota la comunitat de dades obertes, en el govern de la Generalitat, al sector públic i a la societat civil, i no es pot entendre d'una altra manera. Per tant, gràcies a tots. Jo crec que estem fent i esteu fent una feina impressionant. Algú parlava de màgia, però la màgia la fa la tecnologia, però també la fem tots nosaltres cada dia treballant i pensant i decidim com i de quina manera publiquem. Una feina, per tant, impressionant, i una feina molt necessària, no? Més necessària que mai, m'atreviria a dir. No? Per què és necessària ara que mai? Bé, per molts motius. Fa poques setmanes vaig tenir també la sort i el privilegi d'estar a Copenhague en una conferència de transparència internacional molt centrada en anticorrupció, però també tocava temes de govern obert més en general. I clar, un dels temes centrals de la conferència, com també ho va ser en bona part a la conferència de l'Open Government Partnership de l'Aliança Internacional de Govern Obert, és la preocupació o la resposta que s'està produint als problemes de la democràcia i als problemes de la globalització, els problemes de l'estat del benestar. No? Davant d'aquests problemes hi ha una resposta que és una falsa resposta, que és la resposta de la simplificació, la resposta de la politització, de la resposta de la postveritat, o diguem-li directament mentida, la resposta de l'autoritarisme, la resposta de la limitació de drets, la resposta al populisme autoritari. I hi ha una altra resposta, que és una resposta que d'entrada assumeix que la complexitat del món en el qual vivim i la complexitat mateixa de la resposta, i és una resposta centrada amb la construcció de democràcies de més qualitat, amb la qualitat democràtica. Com deia i encara diu el conseller Romeva, la resposta sempre ha de ser més democràcia i més Europa. La resposta no pot ser despolititzar Europa o que Europa es tanqui sobre ella mateixa, que replegui, que copti per opcions autoritàries, sinó enfortir políticament les institucions, donar la veu a la ciutadania. No? I aquí els que treballem en govern obert i els que treballem en dades obertes crec que podem fer una aportació important. Què es deia també a Copenhague? Aquest que veieu aquí és no sóc jo que vaig expressar així, sinó és un que vaig conèixer quan vaig estar a Copenhague. Bé, de fet, no sé qui és, però per intentar donar una explicació de... quins temes van tractar que ressonen molt en el món de les dades obertes a Copenhague i també a l'Aliança Internacional del Govern Obert, a Geòrgia. Bé, un dels temes centrals, el més important, és la protecció de l'espai públic. Les democràcies funcionen si hi ha un espai on es pot parlar, deliberar i contrastar i criticar. Això és la clau de la democràcia, sempre ho ha estat, i ara ho és més que mai. Què vol dir això? Vol dir protegir els drets cívics, el dret de manifestació, la llibertat d'expressió, protegir els periodistes vol dir, doncs, per exemple, que si un periodista vol fer una pregunta a algú que surt d'un jutjat, ho pugui fer. No, clar, perquè hi hagi una llei, la llei Mordassa, que digui que no ho pot fer, no pot fer, que es garanteixi que el periodista pot protegir les seves fonts. Protegir els alertadors, que quan una persona presenti una denúncia de corrupció tingui la seguretat que no li passarà res,
que no l'acomiadaran, no? Que no li passi el que li va passar a l'Anna Garrido, no? Que és la que va alertar sobre el cas Bárcenas, i que és una persona doncs, que fa 4 anys que ha hagut de reorientar-se professionalment perquè no ha pogut treballar un altre cop a l'administració pública. De fet, l'alcalde del municipi on ell treballava, com va fer l'alerta, actualment, bueno, d'aquí pocs mesos, serà el candidat d'un determinat partit polític a la Comunitat Autònoma de Madrid, mentre ell ja no ha pogut tornar a treballar com a funcionari. Per tant, protegir els alertadors, que els alertadors, els denunciants, se sentin segurs. No? La manera de fer això és anonimitzant els canals de denúncia i donant-los garanties. No? Drets civils, llibertats digitals, ens podem moure una xarxa amb tranquil·litat, que puguem debatre. Obrir canals de participació, que la gent pugui dir, digui la seva. I, evidentment, que pugui participar amb una informació que sigui versemblant, no? que sigui creïble. No? I amb això les dades obertes i la transparència en general tenen un paper clau. No? No hi ha participació si no hi ha canals per participar, i no hi ha, però tampoc hi ha participació si no som capaços de donar informació a la ciutadania que sigui creïble i que li permeti participar i entendre la complexitat de les decisions. I donar informació no és senzillament publicar informació, sinó explicar com es prenen les decisions, donar eines que siguin fàcils de comprendre de com es prenen les decisions. I això és molt més complicat. No? Ahir o abans ahir presentava els resultats de l'Observatori del baròmetre anticorrupció de l'Oficina Antifrau, i es notava una lleugera millora en temes de transparència, però a la vegada que veiem aquesta millora en temes de transparència constatàvem que encara és una transparència massa formal. No? Hem de ser capaços d'explicar com prenem les decisions, de fer rendiment de comptes realment. Algunes de les eines que avui hem vist serveixen per fer això, no? Per poder avaluar les polítiques públiques. Per això és tan important conèixer amb qui reuneixen els alts càrrecs i quina influència hi ha sobre els alts càrrecs i qui ens fa regals i a quines formacions ens conviden a anar. Perquè totes aquestes coses, que poden ser legítimes i la majoria de cops són legítimes, expliquen a la ciutadania com prenem les decisions, qui influeix més en nosaltres, qui influeix menys en nosaltres. Una altra cosa molt important que es va posar sobre la taula a Copenhagen és la qualitat institucional, la qualitat de les polítiques públiques, la qualitat dels serveis públics. Tot això no es pot fer sense avaluació, no es pot fer sense dades, no es pot fer sense sistemes d'informació, no es pot fer sense indicadors. Tot allò que fan els gabinets tècnics, que fan les unitats d'informació, que fan tot allò que a vegades algú diu, mentre tardem el temps fent això no podem gastar-nos els diners en els serveis públics. Disculpeu, sense tenir bons sistemes d'informació, sense tenir bons indicadors, sense tenir dades obertes, sense donar veu a la ciutadania perquè millori els nostres serveis públics, no construirem un bon sistema institucional, no construirem un bon sistema de serveis públics. Hi ha evidència científica de que les polítiques de serveis públics avaluats amb dades obertes es presten millor. També hi ha evidència que no és una cosa d'un dia per l'altre. També hi ha evidència que la transparència per si sola no genera confiança. Només amb la perseverança i amb totes aquestes eines treballades conjuntament, transparència, dades obertes, avaluació, indicadors, donar la informació de forma comprensible als ciutadans, podem millorar a les nostres institucions, als serveis públics, generar més confiança en la ciutadania i, per tant, més democràcia. No? Construir aquesta alternativa a la deriva autoritària, al replegament i al tancament. Es pot gestionar bé les institucions, es pot gestionar bé la democràcia, es pot donar la veu a la ciutadania i es pot fer molt millor les coses. Vosaltres, per això esteu fent una feina bàsica i superimportant, per això crec que em va donar el premi a tots nosaltres, perquè d'una forma o altra estem ajudant a construir una millor democràcia. Jo crec que, a més, com s'ha vist avui, té un potencial molt important des del punt de vista comunicatiu, té uns costos molt barats, és un costos comparat amb altres costos de serveis tecnològics,
un cop tens les dades estructurades pots fer coses bastant impressionants, que si les externalitzes tens costos molt superiors, fins i tot dona resposta, no, a aquestes coses que a vegades els que fem política, no, com jo, de tenir la determinada forma, no, allò, com comuniquem, com ho expliquem, com, no, digue'm una frase, coses d'aquestes, no? Bé, doncs, això et permet comunicar, no amb una frase, amb una cosa encara millor, no, que és amb una frase i una imatge, no, una infografia o un mapa, no, explicar molt bé políticament per què es fa una determinada política pública, no? Que això també és important en el món de l'administració pública. Per tant, esteu fent una feina, no sé si màgica, però sí molt important, impressionant, i que no es pot fer sense transformar l'administració, treballar en xarxa, construir uns sistemes d'informació. La capacitat de millora institucional que té la transparència de les dades obertes és brutal, obliga a planar l'organització, que ens parlem entre tots, que ens trobem i compartim bones pràctiques. Aquesta és la idea dels cafès. En continuarem fent. Espero que xerreu, que us aprofiteu uns dels altres, que conegueu noves experiències, conegueu noves eines i que d'aquí un any tinguem moltes més presentacions gràfiques, moltes més infografies, molts més sistemes d'informació ben estructurats, que sapiguem capaços d'explicar a la ciutadania el que estem fent, que són moltes coses, i que a la vegada la ciutadania ens ajudi a millorar el que estem fent. I dit això, moltes gràcies.